és una unitat rural amb una dispersió molt important i realment intentem fer moltes coses, però no sempre és possible. Jo el que sí volia comentar-vos abans és que des que jo vaig acabar fa més de 40 anys hem passat per moltes èpoques. Vosaltres sabeu, els que sou més grans, els que sou més joves no, que a nivell rural el metge tenia una postura del senyor metge, el senyor doctor, que no es treballava conjuntament més infermera. Infermeres moltes vegades en un poble petit ni tan sols n'hi havia, i si n'hi havia, doncs la feina que feien era de punxopuls. I en els pobles molt petits ni tan sols això, perquè sabeu que les veïnes, que la llevadora, o que la mateixa família eren els qui ens actuaven. Val? Per tant, tot això ha canviat molt a partir de l'atenció primària. Per sort, hem fet un canvi, penso, molt considerable. Tot i així, curiosament, buscant caricatures del metge d'infermera, m'ha sortit que encara infermeria se'ns marca amb la xeringa de punxoculs, i en el metge se'l marca doncs, amb el fonendo, i amb el frontal. Jo no sé si això ho podem canviar, a mi m'agradaria doncs, de poder-ho canviar, no sé si ja hi seré temps. No? Bé, aquest és el lloc on jo estic treballant, és l'àrea bàsica de Berga Centre, que té aproximadament, ho he fet en números rodons, uns 1.400 habitants, i que la nostra unitat, que és la unitat rural de Vià, atenem uns 2.600 habitants, tenim una dispersió de 96 quilòmetres quadrats, que és molt, i tenim uns nuclis que són Avià, l'Espunyola i Capolat. Aquestes són les persones que hi treballem, que nosaltres hi posem, i la veritat és que treballem com una família. Pensem que en un poble el metge era la persona de referència de la població, però que actuava verticalment. El metge dictava quin diagnòstic hi havia, dictava un tractament i els pacients no replicaven. Vull dir, la paraula del metge era paraula de llei. Això us parlo de fa uns anys. Tot això ha canviat moltíssim. Amb l'atenció primària, ara el centre de l'atenció és el malalt. Vull dir, el malalt és el qui ho fa tot, és el centre de l'atenció en tots els sentits, i això ens ha comportat tota una sèrie de canvis. Vosaltres sabeu que en el moment de l'atenció primària se'ns ha inculcat que havíem de fer moltes coses, tot dirigit en el pacient, i aquell pacient, que potser per això es diu pacient, que acceptava tot el que li deia el metge, doncs ara ens ha canviat moltíssim. Ara s'ha tornat un pacient que té molta informació, que no sempre és la informació més verídica, perquè l'agafa la que li sembla, que a més ve al cap buscant solucions ràpides, solucions miracle, tot ho vol ràpid, perquè ara la cosa tot és molt ràpid, no es pot esperar, i coses tan senzilles com era que abans la mateixa família era la que cuidava, era la que atenia, era la quina per coses banals no s'anava al metge, no se'l podia molestar, doncs ara es ve per un constipat i l'endemà volen estar curats. I tot té de ser super, super ràpid. Val? Bé, com que avui el tema és el d'envellir, passarem a veure què fem amb l'envellir. El que tenim de transmetre és que envellir és una etapa més de la vida, que l'important és com ho fem. Val? O sigui, és un continu. Nosaltres naixem i tots volem arribar a ser vells. Però hi ha uns pilars fonamentals per arribar a un envelliment saludable. I tal com ha dit el doctor Sardà, sabem què és l'alimentació, sabem què és l'exercici físic i jo hi afegiria una actitud positiva. I això és el que fem bàsicament a primària. Intentem fer-ho, no sé si ho fem prou bé, però intentem fer-ho. I una altra cosa és, tenim uns factors que nosaltres hi naixem i que no els podem canviar, que són els factors genètics. Cada un naixem amb una càrrega i això no ho podem canviar. Però sí que hi ha uns altres factors que nosaltres podem modificar i que són els factors de risc. I tenim de mirar de morir sants. La meva companya, quan preparàvem la ponència, em deia que això no li agradava, no? Això li sentava malament.
Però el missatge és de dir, a veure, el que ens ha dit el doctor Cerdà, tots sabem que tenim patologia crònica conforme anem passant els anys, perquè ens anem fent grans i es deteriora la nostra salut, però tenim d'aspirar de morir el més sans possibles, almenys amb les mínimes discapacitats possibles. Per tant, tenim d'evitar factors de risc. Ja ho hem dit, fer una alimentació saludable, evitar el tabac, evitar l'obesitat. Sabem que l'obesitat ens porta a moltes malalties cròniques de les que hem parlat, per tant l'obesitat tenim d'evitar-la. També el sedentarisme, que no es veu gaire bé. I tenim de mirar de fer aquestes recomanacions des d'atenció primària. Què fem amb l'alimentació? A veure, tots els infermers i infermeres sabeu que és una de les tasques que anem fent a la consulta d'atenció primària. Però què tenim de fer? A veure, primer, recomanar uns patrons dietètics que siguin correctes i equilibrats. Què vol dir això? A veure, jo sempre dic que som el que mengem. Depèn del que mengem, estarem més o menys sants. I això sí que veiem que cada vegada ho relacionem més amb totes les patologies. Això, juntament amb els estils de vida saludables, ens poden ajudar a arribar a ells doncs, amb un mínim de patologies. L'alimentació, tenim de veure que és un procés bàsic per mantenir-nos vius. Comencem a menjar des del néixer i, si tot va bé, mengem fins al final de la vida. Per tant, ens acompanya al llarg de tota la nostra vida i tenim de tenir clar que el nostre cos necessita uns nutrients, lògicament, que cap aliment els conté tots i, per tant, tenim de saber-los combinar i que sigui un menjar variat, amb moderació i equilibrat. Els que portem molts anys en la professió sabem que l'alimentació ha canviat molt. Per sort, hem arribat a un moment que tenim bastant clar quines coses tenim de recomanar, però els que ja fa temps que estan a la professió sabeu que també han canviat coses. Coses tan simples com amb un infart, fa uns anys es recomanava oli de girassol, es recomanava només peix blanc i semblava que tot el que no passava d'aquí doncs, estava mal fet. Quan ara el que estem recomanant és peix blau, és oli d'oliva, és una dieta mediterrània. Us dic això perquè jo potser guardo la salut i moltes vegades quan recomano una dieta, primer m'ho tinc de creure jo, però els dic avui és el que es recomana, però pot ser que demà les coses canviïn perquè això es va estudiant i es veuen coses que van millor. Val? Què més tenim de fer? Respectar els costums i els gustos personals. Si nosaltres recomanem una dieta sense saber abans quins costums i quins gustos tenen, anem al fracàs. No ho faran. Per tant, és molt important que primer fem una enquesta alimentària. L'enquesta alimentària tots la tenim a la consulta, però es pot fer de moltes maneres. Una enquesta alimentària, si la fem ben feta, ens fa conèixer quins costums té la persona, però no només del que menja, sinó qui compra, qui cuina, com cuina i amb qui es menja. Totes aquestes coses són molt importants, per tant, ho tenim de tenir en compte quan fem l'enquesta d'alimentació. Una altra cosa és que l'envelliment ja porta en si uns canvis fisiològics. Tots sabem que amb l'envelliment canvia l'estructura de la boca, moltes vegades peces dentàries que no estan en bones condicions, ara ja tothom està més cuidat de la boca, que la salivació varia, que la digestió es fa més lenta, que la deglució a vegades dona complicacions i que, per tant, tenim de tenir en compte totes aquestes coses. Sempre tenim de recomanar, sobretot quan ens anem fent més grans, doncs que la dieta sigui poc elaborada, que sigui de fàcil digestió i, molt important, de fàcil preparació. I en el moment que nosaltres prescrivim una dieta, que normalment, potser no tant amb les persones grans, però sí quan hi ha una patologia crònica és quan comencem a posar èmfasis en això, és que no és la persona malalta la que té de fer la dieta. És un bon moment
per intentar canviar els hàbits de tota la família. Perquè és tota la família que té d'intentar fer la dieta, perquè normalment les dietes que recomanem no són unes dietes que no es poden fer, són les més sanes. Quan recomanem una dieta de diabetis, quan recomanem una dieta doncs, per un hipertens, no diem cap cosa estranya, perquè per sort aquelles dietes de menjar poma, verdura i poca cosa més han passat a unes dietes d'equilibrar de tot, poc i sovint. Per tant, això serveix per tots, per les persones sanes i les no tan sanes. Una altra cosa és com preparem els àpats. A veure, la preparació, i vosaltres sabeu sobretot a final de la vida, amb aquelles persones que tenen molt poca gana, la preparació és molt important de com es prepara. No és igual un plat gran que un plat petit, no és igual la variació de colors, per tant, tenim de tenir en compte això. I moltes vegades, tots les senyores, doncs, ara els senyors saben cuinar, però a vegades és la preparació. No és el mateix que et posin allà una cullerada d'una cosa o que te la posin amb una mica de gràcia. Una altra cosa és la flaire. Tots sabem que a vegades anem a fer un domicili i pugem per l'escala i sabem què menjaran, no? Perquè la flaire ens diu a veure què. Pensem que l'olfacte disminueix amb les persones grans, per tant, també ho tenim de tenir en compte. I una altra cosa és el gust. Les papil·les gustatives disminueixen i el gust té de ser un gust que sigui agradable. Moltes vegades ens trobem a les consultes que les persones grans tenen una predilecció per les coses molt dolces, precisament perquè els hi canvia el gust. Val? Llavors, aquestes tres coses tenim de tenir en compte. I les tenim de tenir en compte d'una manera molt més accentuada quan la persona que té de menjar és una persona que té de menjar triturat. Jo tinc amb això una mania bastant important. A veure, jo no sé d'aquí a la sala quanta gent ha tastat el triturat que se'ls donen als nostres avis. M'agradaria saber-ho. Jo sempre que una persona té de menjar triturat, li recomano a la persona cuidadora, la filla, l'esposa, el que sigui, que després de fer el triturat que el tasti. Perquè us asseguro que hi ha coses que són immenjables. Immenjables, o sigui, si una persona té poca gana i a sobre li donem un triturat, que és... Tenim de tenir imaginació i amb això, moltes vegades, si escoltem altres famílies que estan fent triturat, ens donarem compte que ens aporten, ens expliquen coses que ens poden servir nosaltres per recomanar. Nosaltres no sabem de tot i ens ajuden molt els pacients. Penseu que nosaltres vam tenir, faig un incís, una senyora que triturava tot. Però triturat tot és una truita de patates i inclús la mona de Pasqua. O sigui, la mona de Pasqua li donàvem la gelatina. O sigui, a veure, això no se m'hauria corregut mai jo d'explicar-ho a un pacient, però és una manera de veure que hi ha altres possibilitats de fer les coses. Val? Una altra, això és el que hem dit, és que l'àpat és un acte social. Tots sabem que al voltant de la taula se solucionen moltes coses. Per tant, tenim d'intentar que a la taula hi siguem la major part de persones possible. El menjar en companyia és molt millor. I quan tenim una persona gran que viu sola o que viu en companyia d'una parella que també és gran, a vegades és bo poder recomanar el que vagin a dinar en un centre de dia. De manera que això obliga a més d'una cosa, obliga a arreglar-se, a sortir al carrer, a fer vida social i a més a garantir que com a mínim un àpat sigui complet i sigui adequat. Una altra cosa és l'exercici físic. Bé, en quant a l'exercici físic, o activitat física jo en diria, el fet d'estar en un poble tenim un avantatge i és que coneixem l'entorn i coneixem quines activitats es fan dins d'aquest entorn. Tenim de tenir clar que mantenir-se actiu ajuda a retardar la dependència, com ja ens ha dit molt bé el doctor Sol. A més de que dona una bona mobilitat de les articulacions, enforteix la musculatura i retarda aquesta discapacitat física. Coneix el nostre entorn i els circuits de durada que s'adaptin a cada persona. A veure, igual que l'enquesta alimentària, no podem quedar-nos tranquils dient tens de fer exercici físic.
moltes vegades diem això, no? I ens quedem tan amples. A veure, quin exercici físic poden fer? Tenim de mirar la persona que tenim davant, quin exercici físic pot fer, si té mobilitat, si no té mobilitat, si va amb bastó, si ha caigut. Moltes vegades amb l'activitat física ens trobem amb gent que ens diu, és que jo no tinc temps. Suposo que tots us hi heu trobat amb això, no? Què tenim de fer en aquest cas? A veure, el fet que estiguem treballant en un món rural, coneixem l'entorn, coneixem el lloc on viuen les persones i demanar, sabem una mica quina activitat fan. Llavors, sobretot les senyores, ara també els homes, que van a portar els nens a col·legi, són les que més et diuen que no tenen temps de fer exercici físic, no tenen temps de fer activitat. Una manera és que portin els nens a col·legi i de tornar de casa donin una volta el més gran possible pel poble. A veure, amb l'activitat física, cada pas compta. A veure, si nosaltres pensem en l'activitat física que fem cada un de nosaltres, possiblement hi haurà una part de vosaltres que és molt esportista i que potser pot estar fent running, que fa grans caminades, però la gran majoria fem les passejades. Amb això també ens ajuda a gaudir de l'entorn i gaudir de les relacions amb l'entorn. El fet d'estar en un poble, coneixem també quines activitats es fan a dins del poble. Caminades, petanca, ball en línia, ioga, i això també ajuda a poder-los recomanar un tipus de cosa concreta. Sembla ser que la persona sedentària, encara que només faci un pas, ja fa més que no fer res. Per tant, tenim d'intentar que aquesta persona sedentària, mica en mica, vagi caminant una mica més, vagi fent una mica més d'exercici. A part d'això, sobretot amb les persones més grans que els costa de sortir, que estan molt tancats a casa, el que sí que intentem recomanar és que, com a mínim, cada vegada que vagin a fer pipí, que això hi tenen d'anar molt sovint, que donin dues o tres voltes pel seu pis. I que si estan assentats a la televisió, moguin totes les articulacions. Jo d'això en dic prendre consciència de totes les articulacions que tenim al cos, moure-les totes. I la veritat és que Déu-n'hi-do del que funciona. Val? Una altra cosa és l'actitud positiva. Aquesta potser no ha sortit amb gaires coses, però que per mi és molt important. Pensar que l'envellir és un procés de canvis, però que no té per què ser de pèrdues. Moltes vegades ens venen dient és que ens hem fet grans, és que ja no podem fer aquestes coses, no podem fer de les altres. Tenim d'adaptar-nos als canvis i pensar que sempre es poden fer coses. A veure, una cosa important és que cada etapa de la vida ens porta noves oportunitats i reptes. Poder no podem fer el que fèiem quan teníem 40 anys, però en podem fer d'altres. Moltes vegades és simplement doncs, buscar aquella cosa que sempre havies volgut fer i, si més no, gaudir del present. A vegades és buscar quines coses t'aporten a tu un benestar emocional, com pot ser una trucada, com pot ser veure sortir el sol o veure com plou. I això a vegades no ens parem a fer-ho. I també, per què no, doncs aprendre a fer aquelles coses noves que havíem volgut fer sempre, com teatre, música, jardineria, aprendre noves tecnologies. Tenim de donar un objectiu a la nostra vida i adquirir competències per gestionar la nostra salut i la nostra vida el més possible perquè siguem autònoms. I pensar que mai és massa vell per aprendre. Això jo us puc assegurar que és més difícil que explicar una dieta o explicar... I una cosa molt important, quan les persones que venen a la consulta diuen que no tenen temps de fer tot això, que no poden fer una dieta perquè no, jo sempre els dic, teniu de saber dir no. És important saber dir no. Sabem que ara tots els avis, a partir de 60 anys, de 65, estan molt ocupats, tenen molt poc temps per fer coses, però val. És important de sentar-se i pensar quines són aquelles obligacions que són importants per mi mateix i a la resta saber dir no. Bé, què hem de fer des d'infermeria? Jo no seré tan tècnica com fins ara i jo us diré el que jo penso perquè jo d'aquí dos dies
per ser l'altre cantó de la taula, molt més aviat que l'Agustí, i jo el que voldria rebre d'infermeria. Una cosa és aprendre a escoltar. Estem acostumats a fer moltes preguntes de les que gairebé sempre sabem la resposta. Però no sempre és tan fàcil el que ens estan explicant. A vegades, davant d'aquesta pregunta, ens estan dient moltes coses. Tenim d'aprendre a preguntar amb eficiència, voler saber què volem trobar. I està molt a cas de l'actitud de la persona, d'aquella, el que ens diu i el que veiem. A vegades la postura o els ritus de la cara ens diu més que el que ens està dient. Quan nosaltres donem informació, assegurar la comprensió de la informació, tant de la patologia que té com del tractament que té, perquè si no, podem pensar, si només demanem, fas el tractament? Sí, no. Hem d'estar clars de que ho fem bé. Sobretot respectar l'autonomia de la persona, les creences i la cultura. Implicar la família si cal. Hi ha moments que és molt important implicar la família. Quan tens de fer una dieta, quan tens de fer un tractament que no ho estan fent bé, la família és important. I una mica tenir aquest pensament, que aquell model paternalista de fa 40 anys de relació metge-infermera-pacient ha donat pas a un reconeixement del dret a la informació, a l'autonomia i al dret a escollir. I són els pacients els que escolleixen. Res més. Moltes gràcies.